Bona tarda des de Badalona, des de la Fundació Ateneu de Sant Roc. Aquí també s'està treballant aquest dia de la no violència a les aules, aquest dia per la pau. De fet, s'està treballant a l'aula oberta d'aquesta Fundació Ateneu de Sant Roc. Ho estan fent nens i nenes de 6 a 12 anys. En volem parlar amb una de les monitores. Marta, bona tarda. Bona tarda. Porteu molta estona treballant el tema? Sí, portem molta estona amb unes imatges que hem agafat que ens porten una mica cap a la pau i ens porten també imatges de guerra, intentant no ser gaire explícites. Llavors hem fet dues cartolines, una de la pau i una de la guerra, i hem anat decidint i hem anat parlant de cada imatge. I no només parlant d'imatges de paisatge o el típic colom de la pau, sinó també de persones que no se'n parla prou a vegades, que ens conviden a fer un món millor. I ara estan dibuixant, I ara estan dibuixant el que els hi ve de gust. Alguns dibuixen imatges de pau, alguns imatges de guerra, i aquí estan treballant, fent molta feina. I estan fent, per exemple, dibuixos, com esteu veient, representant això. Mira, us vull ensenyar aquest, ara de seguida us l'ensenyaré, que també ha fet una d'aquestes nenes que està aquí, que és aquest que tinc aquí, amb una frase fantàstica: no hi ha camí per la pau és el camí. És una de les imatges que estan fent a aquesta hora aquí a Badalona. Volem parlar amb aquests nens que són els protagonistes. Yagi, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Bé. Bé, avui, per cert, ho heu treballat també a classe, no? Sí. Què heu treballat a classe? Hem treballat a fer unes collars per fer un amic invisible, però amb collars. I hem sortit a carrer per fer una rotllana, llegant amb les famílies i amb l'Ateneu i tot això. Molt bé, moltes gràcies. I també qui ho està treballant i està fent un dibuix molt i molt xulo és l'Omar. Omar, bona tarda. Bona tarda. Què estàs dibuixant, tu? He dibuixat el símbol de la pau i el significat pau amb moltes varietats d'idiomes i diferents... Tots aquests idiomes, saps? Sí, bueno, jo i la Yagin ens hem copiat una miqueta d'una xapa que ha fet la Yagin en el col·le. Escolta, i t'he sentit abans, clar, quan no estàvem en directe per la tele, que tu hi participaves molt i que tenies molt clar que era la guerra i que era la pau. I per què celebrem avui aquest dia, oi? Sí. Per què el celebrem? Perquè un senyor de la Índia, que no sé com es deia... Gandhi? Sí, Gandhi, aquest mateix dia va dir stop a la pau. Va anar amb, em sembla que una cosa de la sal, no? I va dir no vull la guerra i tot això. Moltes gràcies, Omar. I deixeu-me parlar també amb el Borja. Borja, bona tarda. Bona tarda. Tu també estàs fent un dibuix molt representatiu del dia d'avui, Sí, m'he inspirat en la pau i he fet, com estàs veient, la pau, no a la guerra, a la pau i molts cors i el símbol de la pau. Ho tens molt clar, tu, això, no? A classe també, oi? Sí, hem fet, com ha dit la Yagin, hemos hecho como un amic invisible, pero con medallas y cada un han puesto algo de la pau i del símbol. Molt bé, Borja, gràcies també. Moltes gràcies. Aquestes són les activitats que es fa aquí a la Fundació Ateneu de Sant Roc. Salvador, que és el director, bona tarda. Bona tarda. És important treballar aquest dia amb aquests nens i nenes. És molt important des de petits ja sensibilitzar i tenir molt clar que l'únic camí que hi ha és el de la pau, el de la justícia, el de la llibertat, i avui és un dia molt significatiu per tots i per celebrar-ho i treballar-ho tots en comunitat. I a més amb un barri com aquest, no? El de Sant Roc, que s'ha de tenir un objectiu clar, convivència i també a les aules. Sí, el que intentem, i aquest dematí sortint al carrer tota l'escola de l'Estonac i l'Ateneu, al fer una gran rotllana que simbolitzés també com a Sant Roc es treballa la diversitat, la cohesió, en definitiva que hi hagi espais on els nens treballin aquests valors i en especial el de la pau.
Molt bé, moltes gràcies, Salvador. A vosaltres. Doncs ja ho esteu veient, tots aquests nens i nenes de la Fundació Ateneu de Sant Roc avui ho tenen molt clar, tant amb aquestes imatges que representen la pau i la guerra, com també amb aquests dibuixos, mira, us l'estan ensenyant, aquests dibuixos que estan treballant tots ells aquesta tarda amb aquesta aula oberta que comparteixen 2 vegades per setmana. Nosaltres, si et sembla, Pere, ens quedem aquí perquè jo també m'he animat a dibuixar i a simbolitzar algun símbol de la pau. Està molt bé perquè, de fet, els hi volem ensenyar nosaltres a ells, però per tot el que estem veient tenen més ells a ensenyar-nos a nosaltres. Moltes gràcies, Carles.